Miquel Gorobat i sóc el responsable de Portes i Cuines Cader. A casa parlem català, castellà, italià i anglès. Parlem molts idiomes. Aquí a la botiga fem cuines, portes, parquets i tot tipus de reformes. Si voleu vindre a donar un cop d'ullada a l'exposició, sereu benvinguts. Adeu, bon dia.